Jumat.
hòstia puta, el tio no mira, el cabrón. No et sento. Bueno, res, era això, vale? Adéu. Terra, ha marcat terra, no? Ha marcat a Maria. Ah.
tu, no? Questa che ti tiene una fruta, la Xavi. Yes, yeah.
Pero a la una. A la una. Pues sí, ya estoy harto. Ja, són fins, no falta. Doncs em anava a dir, Joan, Navarro, em anava a dir que si diries que vol que pensem nosaltres i vosaltres veníeu més tard. Però ja en sortíem justos, no, però ja hem sortit justos de temps i no.
Joel. Joel. Se no l'ha tocat. Hòstia puta, però si no hi ha ni contacte, no? Al revés, s'ha parat per tocar-lo. Joder. Hombre, Antonio, hola, ¿eh? A veure, hola, Antonio, saluda. Saluda a la càmera. Hola, Mariano. Saluda. Va, Joel. No l'ha vist ella. Com que el nen ha fet així... Joel, acosta't que te la passin.
Pásala ya, la puta, tío. Joder, macho. ¿Cómo? Ya. No, a lo mejor este tira el triple. ¡Pasas! Sí, ahora querías enseñar. No, te has cambiado. Pues si la... Va, Sonia, la última. ¿Cuántas has pulsado, tío? ¿Cuántas has pulsado? 300 grams.
s'han acabat, Sònia, ho sento. Cabron. La Mònica encara en té alguna. Ha tocat aro, no sé. Entre la falta y el aro. Ah, havia tocat aro, no? Ja torna a començar el 24, no? Jugando a volei. Sí, aguda. Sí. Falta. Aquí lo pitan todo. Quantes en porta ja aquest? Devia de portar 4, no? Antonio.
Cesc serà xunga, eh? Ja, està Ho heu estat veient? Sí, sí, està. Ha guanyat en el setmana de quasi 40. El seu... Sí, van guanyar de 10, em sembla, no? És la primera. ¡Uy, ya lo tienes! ¡Ahí, ahí, ahí, ahí! Molt bé, vinga. Molt bona defensa, seguim. Actiu, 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 actiu. Intencionada, total. Venga, venga, ya está. Era l'últim. Venga, venga, respira y ahora a ver si entras. Bien. Bien. Vale, venga.
arriba el mestre de cerimònies, el crac de l'equip, Quina caca la marca? el crac de l'equip. Hola, soy Hola. el veterinari Charraire. Ella es la veterinària muda. Mira, aquesta és veterinària muda. Bueno, ¿cuánto me falta? Home, si El encara... tercer, encara, coño, sí que vaig tarde. No pensava que estaria això. Avui no juga el Lluís, eh? No, Ah, ja ho sabies, ja. clar, perquè està el bé. Ja, He de trencar la cama a algú. el meu mateix. ¿Cómo es Susana? No, Sonia, al final no le pise la pierna, ¿eh? El lunes. Que no le pise el pie a tu hijo ayer. No, no, pero se lo hizo tu hijo ya. Sí, ahí. A Vicente le iba a tener que pagar. Pues porque se mete abajo, coño. Que el tío, en serio, Lali, me ha pisado 2 veces. Sí, la lluvia. Te voy a meter al hilo. Pues mira, allà, si no volien venir, volien anar al Black Friday avui al Lluís de Barcelona. I no ha Guay, tingut ¿no? temps. ¿Cómo está animado? Está animando. Animado de Black Friday. Què vols dir, que n'hi ha un de la ciutat? Que siga bien. Que si no se va a oír en América no van a oír. ¿Qué ho fet, castanya? Yo no, yo iba a ver noticias. Pero está muy fresco esto, no está muy fresco, Ai, el dia del CES diu, sí, farà jugar amb el CES, encara que no toqui, perquè si miren que anar al museu, per què ens anar al museu a fer fotos? El tercer m'ha comprat aquest que està fet a Olot i amb la calor que ha fet aquesta setmana t'ho juro que tinc calor, Tinc calor, està fet Olot amb un d'aquí de parlar. Tu saps el tren d'Olot, no?, què li passa? No, Que surt quan vol i arriba quan pot. Vaig anar a la fira del pagès de Vallgorguina i estaven uns. Ell és de Banyoles, i d'Olot, i els d'Olot anava fotent. No tenia res amb Olot i cabreava com una mona. Me dieron el móvil y todo. ¿Has visto la foto? No creía que yo compartes. ¿Has visto la foto? Porta mi. Què ha passat també del menú solidari? No m'he podido porten vida el desastre aquell de Llarina en fang. Els hi fotrà els mandataris via amb colles de fang. El gran grau del Delta, un fitoplanto no sé d'on, no sé, està bé, El meu capçaller turista l'està planificant. Els que és de Can Roca, tio, amb això són cabrons, saben fer-ho, Tienen tiempo, tanta gente ahí, tantos clavos.
Qui està a fora? El Vigo. Què passa? Que ja has tirat la tècnica i ara ja te via lliure o què, tio? Hòstia, tio, no. Va pol. Ui. No. Molt bé, Joel. Molt bé, Joel. Molt bé. Va faltar.
La quarta. Va, Joel, vigila. Va, Joel. La cinquena. Ara no piten res, Ara ha passat de pitar-ho tot a no pitar res.
Què tal, Carlos? Com ho veus? Avorrit. Hòstia, Sílvia! El pàrquing, la zona blava. La zona blava. La vaig anar posant. Gràcies. No puede dar dos pasos y tirarse al suelo y llegar. Ya no está claro. Ja. No, va. ¡Movelo! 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 És la quinta, també? ¡Y abajo! Muy bien. ¡Guau! ¡Corre, corre, corre! ¡Corre! Va, passa-la ja. Haver-la passat, home. És que són ganes de complicar-se la vida, de veritat. És que... Hombre,
Això no ho has vist?